Bon dia, moment en tas informatius en occitan. Com ja tots sabets, el nou Estatut de Catalunya que reconeix l'occitan com a llengua oficial en tota la comunitat autònoma. A la vez, aquello que ha hagut ja la primera repercussió d'artanyament europenc. La comunitat europenca ha fet un seriós advertiment a la República Francesa en tot instal·la de reconèixer les minoritats lingüístiques laguens del territori i a garantir l'ensenyament de les llengües regionals laguens de l'ensenyament públic. En aquest advertiment, la Unió Europenca que obliga la República Francesa a signar tota la Carta Europenca de les llengües minoritzades i a modificar, se cau, el recent article 19 de la Constitució que consacra el francès com a llengua de la República. En tot constar, era possible amarrir de fer aquest article. Quebrem bé també que, en tot parlar de la possible incorporació de repúbliques ex-jugoslaues a la Unió, sigui França canvia l'exigència d'aquelles repúbliques a reconèixer les seves minoritats i que garantissin l'usatge i ensenyament de les seves llengües minoritzades. De reaccions de tota sorta no s'han passat de demorar. La réaction officielle du gouvernement français a été claire et nette. L'Élysée critique cette ingérence inadmissible de l'Union dans les affaires internes de la République française. Il rappelle aussi que dans la République française, il n'y a pas de minorité et que dans une République une et indivisible, la langue doit être une et indivisible. Le communiqué officiel ajoute qu'il s'agit d'une conspiration anglo-espagnole qui tente de diviser la patrie de tous les Français, faire disparaître la francophonie dans la planète et minimiser l'importance de la langue de Voltaire, de Molière, de Victor Hugo et porte-parole universelle des droits de l'homme et du citoyen, et toujours à la tête des idées démocratiques de liberté, d'égalité et de fraternité. Passada la manifestació de Carcassonne, el president de l'Institut d'Estudis Occitans, David Grosclaude, anuncia que apel·larien al president del Parlament Europeu, Josep Borrell, en esperant qu'un català podria comprendre el que les institucions franceses volen pas comprendre. Aquella apel·lació ha obtingut de resultats i tot ara podem dir que el temps de la vergonya és acabat. Finalment, les institucions polítiques de l'Europa han fet reconeixença de això que era evident i han ballat de la legitimació política a les reivindicacions d'un estatut per la llengua occitana que li torna la seva dignitat. L'Unió Europea ha reconegut finalment una causa que els occitans coneixem pla, que la França crida en virtut de causes que és pas capable de realitzar de dins. Va aquí l'especialitat de la República Francesa, l'humanisme d'usatge exterior. L'Institut d'Estudis Occitans se felicita d'aquella decisió de la Unió Europea, però és convençut que cal anar més lluny, perquè la transmissió i la dignificació de la llengua és pas una causa que la família i l'escola, però també dels mitjans i de la creació cultural. L'occità és la sola llengua de l'Europa parlada per milions de persones que n'ha pas de televisió i ràdio públiques. És per això que l'IEO creu que n'hi ha pas prou amb aquesta llei per garantir l'ensenyament de l'occità, però que cal un ensenyament públic en occità i garantir una oferta generalitzada de l'ensenyament públic. L'IEO, amb 60 anys d'experiència i de treball, és plenament capaç d'assumir la formació dels equips de professionals de l'ensenyament i de l'informació d'on se n'haurà besoin per mettre en pràctica aquest decret europeu. L'IEO se met d'empoll tot ara en disposició del governament de la República per realitzar tot aquest treball, en tot comptar amb l'ajuda i experiència del Consell General d'Aran i de la Generalitat de Catalunya. El president de l'Institut d'Estudis Occitans i la consellera de Cultura d'Aran que han manifestat també llur satisfacció. Ce que avem imaginat que els occitans que avem bisogno d'exprimir al carrer, això que he verificat. Em sorpresi e nosaltres com a vosaltres igual reivindicar la nostra llengua. Vos vau parlar d'un país que vol viure
us vau parlar d'un país que morits. La terra la coneixets e la vostra amics és la teu nom, Vinyerum. La terra la coneixets e la vostra amics és la teu nom, Vinyerum. Ma mai me rementi de tot so que visiós. Voli cantar lo ben que parlo en l'engodó. E Marcel i Albert e la comuna de Narbona e l'us cantuat los cruzats. E Marcel i Albert e la comuna de Narbona tutti l'us han cridat llibertat. Vos he parlat d'un país que vol viure. Vos he parlat d'un país que vol viure. Tota cop que va plaça Eliseu pinçat, si mi tornen pas a ser, que tornaran demà, si abrichau els escalers. Ja que no, que tu per avui. Son que manque desirabus i amb una nada, en tot esperar que so que vos hauem condat si és realitat l'any que ven. Merci beaucoup, Marion Guillon, merci Esplà Guillem Sevilla, merci Hera i Josep Maria Milla, salut Manel Zavala i moltes gràcies a tutti per la vostra atenció. Bon any i nos, ets beroi.